Fa més de 90 anys aquesta imatge ja es podia veure a les platges de Barcelona. Per conèixer els orígens del patí català cal viatjar fins als anys 20, quan uns pioners es van inventar una forma molt pràctica d'evitar l'aigua bruta que hi havia a la costa de la ciutat. La gent es cansava de remar per anar a trobar aigues netes que estaven molt brutes llavors i se'ls va acudir posar la vela i provar. I efectivament la cosa va funcionar. A partir de llavors es va omplir tot el litoral català de patins d'aquests amb la corresponent vela. Als anys 30 els patins ja s'havien popularitzat i va ser l'any 1942 quan en una regata es van establir les dimensions del patí català que encara segueixen vigents avui en dia. La peculiaritat d'aquesta embarcació és que navega sense orsa ni timó. La gràcia principal és que pot sortir de qualsevol platja sense problema. Ja pot haver-hi les onades que es vulgui. A la platja, que hi hagi pedres, que hi hagi el que es vulgui. De qualsevol manera pot sortir. És un vaixell tan simple, tan senzill, no és fàcil de governar perquè es governa mitjançant el pes, mitjançant la posició i també la mullar o caçar la vela. Però fora d'això la sensació és com tocar un violí, és una cosa directa amb l'instrument, és directe amb l'aigua i directe amb el mar. En són molts els aficionats a aquesta embarcació nascuda a les platges del litoral barceloní. Per això, cada dimarts, dijous i diumenge, el Club Natació Barcelona organitza una regata. És navegació més pura, no hi ha ni timó, corre molt, hi ha molta tècnica i molta velocitat. I sempre hi ha regates, és una embarcació que bàsicament els que sortim és perquè fem regates. I és que per a molts, sortir de la platja amb mar endins, dalt d'un patí, és viure l'essència de la navegació.